Casteller, en vam parlar fa uns dies al Quarts de Nou a la secció Castells en xarxa i avui la dediquem a un blog, el del Tete. Aquest nen de la senyera és el Tete. Aquí tenia tan sols 6 anys i feia d'enxaneta de la colla dels Castellers de Barcelona. Ara el Tete, nom artístic o casteller de l'Òscar Montserrat, és vocal de documentació i s'ocupa de posar ordre al farcit arxiu del local de la seva colla. I ara ha penjat a la xarxa un blog sobre el fet casteller vist per ell mateix, el Tete. Jo en principi l'havia pensat com a més aviat per parlar de les cròniques, les actuacions que fèiem, de notícies nostres i també de posar-hi vídeos que trobés per internet, etc. O per anar explicant anècdotes meves, no? De quan pujava de petit. A part d'aquest material, l'Òscar ha plegat un munt de curiositats castelleres i enllaços divertits que fins i tot ell mateix titlla de frics. Buscant per YouTube, moltes vegades ficant castellers o ficant Human Towers, et sortien molts vídeos que no eren castells, no? Eren diferent gent, sobretot guiris, intentant fer castells amb més o menys fortuna, no? Tota persona que tingui material casteller original o vulgui dir la seva sobre continguts ho pot fer amb un simple comentari. La idea és que generi un feedback entre blogs. Tothom té la seva opinió sobre el futbol, doncs també cada casteller té una opinió sobre els castells, no? I és una manera de reflexar la teva opinió i que la pugui llegir diferent gent. Aquest és el fet casteller vist pel Tete amb el filtre vermell barceloní.